El 1952 es van lliurar les darreres cartilles de racionament. Sí. Això sí. Això sí, perquè m'ho ha explicat ella, no perquè ho sapigueu, perquè m'ho ha explicat ella. Correcte. L'any 1952 va tenir lloc la famosa vaga de tramvies de Barcelona per la pujada de preu del bitllet. No, però em dic l'any abans, pel Congrés Europeu. No, l'any abans. Jo crec que Sí, és veritat. Correcte, va ser l'any abans. No, perquè ho he dit. Exacte. Ho ha dit ell. Exacte. es que cuando hablaron, no, que había mucho ambiente porque tenían miedo de que hubiera más huelgas, porque el año anterior había... Per això que ho sé. El 1952 va ser any de Jocs Olímpics d'estiu. No ho sé. No, jo diria que no. Bon dia vaig a la contra, doncs. Vale. Jo diria que sí. Doncs sí, es van celebrar a Helsinki. Em porta sort anar a la contra. No, i jo tindria que saber-lo. L'any que va néixer s'estava construint la primera fàbrica Seat de Catalunya a la zona franca de Barcelona. No ho sé. Jo diria que no. Diré que sí. Doncs és que sí. Ah, molt bé. Bueno, la primera fàbrica és la fàbrica Seat. Sí, exacte. De fet, es va construir el 1952. Es va acabar cap a finals d'any, però no va començar a produir fins l'any següent. Bueno, això ho encerco un dia, eh?